La gastronomia local ha tornat a estar present a la Fira Avícola amb una nova distribució. L'espai gastronòmic que organitza l'Associació de Gastronomia i Turisme del Baix Llobregat s'ha traslladat a l'interior de la granja de la Ricarda en un pavelló de 600 metres quadrats, donant així més protagonisme a la cuina basada en productes locals. Després de 9 anys organitzant la part gastronòmica de la Fira Avícola, la veritat que aquest any estem molt contents perquè tenim unes naus centrals i podem organitzar i proposar totes les activitats que nosaltres teníem al cap. Al final és el mateix concepte de tapes, amb la restauració local, tenim 22 tapes de pota blava i de carxofa prat perquè la gent gaudeixi, sobretot que sigui un espai molt familiar, molt còmode i sempre amb activitats molt relacionades. A més de les 22 tapes del Firatapa, Pota Blava i Carxofa Prat, elaborades per bars i restaurants de la ciutat, el pavelló gastronòmic també ha acollit un espai de show cooking per escollir la millor tapa gastronòmica de la ruta Quinto Tapa i una aula de cuina amb veu de dona protagonitzada per 4 restauradores del Prat. I nosaltres treballem el producte de proximitat, el producte que tenim aquí al costat, el producte quilòmetre zero, i treballem també molt el Pota Blava. Són com els referents que tenim de la nostra cuina. Avui hem vingut a fer una tapa, que és la tapa que vam fer pel Quinto Tapa, que és un caneló, que porta les verduretes del Parc Agrari, porta bolets i Pota Blava. Llavors l'hem acabat amb una salseta de curri, per donar-li un toc una mica així diferent. Treballem amb producte local, amb el Pota Blava, carxofes i tota mena de verdures i hortalisses que tenim aquí al Parc Agrari. Treballem amb molt de productor d'aquí i avui hem presentat a la fira un brioix de Pota Blava, que és un brioix que està fet en un Pota Blava que l'hem confitat i l'hem desmigat i després li hem afegit una mica de ruca, una mica d'una ceba tendra, fregideta, allò que quedi molt cruixent, i després li hem afegit una salsa asiàtica que hem fet nosaltres, amb una mica de coco, una mica de picant i una salsa que es diu hoisin. El Pota Blava, suposo que la gent, primer, no és molt fàcil d'aconseguir fora del Prat. I que és una cosa que em sembla que està bé, que us el quedeu aquí, que és vostre, i si es consumeix, si es menja tot aquí, em sembla perfecte. Però crec que la gent a casa potser li fa una mica de mandra cuinar-lo, perquè no és un pollastre que puguis fer-li una petxuga a la planxa, que és una cosa que pim-pam. Necessita ser guisat, té un gust i una textura que s'assembla a la carn de caça. Clar, això necessita processos llargs. Jo us animaria la gent a cuinar-lo perquè la part difícil d'això la fa el foc, no la fas tu. Vull dir, tu el segelles, fas el sofregit, el que sigui, li poses un líquid i deixes que el foc faci la seva feina. La xarxa de restaurants locals, el Prat de Gustal i altres establiments de la ciutat adherits a aquesta campanya també han estat presents amb el menú de fira elaborat amb pollastre Pota Blava com a ingredient principal acompanyat de la carxofa Prat. A més, també s'ha pogut degustar el tradicional esmorzar de pagès i emportar-se un takeaway Pota Blava per gaudir de la gastronomia local, acompanyat d'activitats infantils, actuacions musicals i live painting a l'espai exterior. I aquest any es pot apreciar una mica la grandària i la nau central de lo que havia estat aquest edifici, que havia estat una antiga lleteria. No s'entendria la nostra Fira Avícola únicament en un concurs d'exposició de viral, quan el producte, l'animal que exhibim és un producte agroalimentari que ha merescut el label d'indicació geogràfica protegida i per tant és un producte alimentari de molta qualitat i ningú millor que de la mà de la restauració local, que cadascú posa el seu bon ofici i les seves arts en la cuina per mostrar d'alguna manera el seu estil propi i les possibilitats que tenen aquests productes de tanta qualitat. També per reivindicar el producte de proximitat, el Mercat de Pagès del Prat s'ha traslladat de la plaça Pau Casals al recinte firal al matí de diumenge, oferint als visitants tota la varietat de producte fresc i de temporada. És molt interessant per la fira, que ja que tenim una mostra de productes artesans i és una fira que és una fira de la pagesia, que la gent, a part de veure les paneres i poder veure el bonic que és el producte i el maco que és, que també puguin adquirir-lo, no? Això també fa que la fira sigui una mica més dinàmica. Donar a conèixer a molta gent el producte del territori, perquè ens trobem que passa molta gent i pregunten encara si les carxofes són del Prat.
i aleshores doncs, tenim que fer una miqueta més de pedagogia i explicar a la gent doncs, que encara quedem pagesos i encara doncs, poden trobar el producte aquí de quilòmetre zero i de casa. Sí, malgrat que la reina sigui l'escarxofa, doncs, també portem enciams, cols, bròquils, coliflors. D'altra banda, l'esperit Slow Food també ha estat present a la fira de la mà de productors artesanals vinculats a l'associació Slow Food Barcelona, mostrant els seus productes al mercat de la terra. O sigui, Slow Food és un moviment internacional, suposo que potser ja ho sabràs, o si no haurà sortit a més d'un puesto, que vetlla pel bon producte, pel producte de qualitat, pel producte sa, pel producte net, per tot això, vull dir, i a ser possible molt ecològic. El que passa que en el formatge, per diversos motius que no sé explicar en aquests moments, és molt difícil fer ecològic. I llavors jo li vaig dir al Josep, dic, doncs fem una cosa, que la gent que estigui amb nosaltres, que treballi amb formatge, vull dir, que treballi amb lliure de transgènics. Una gran varietat gastronòmica que ha tornat a posar en valor els productes locals i de proximitat en la 45a Fira Avícola de la Rasi Prat.